ha diferència entre dret i justícia. Acostar-los i que les famílies us tinguem a prop és un dret. Justícia és que sigueu lliures. Però estem aquí per demanar no només la llibertat dels presos polítics, el retorn dels exiliats, sinó per demanar l'arxiu d'aquesta causa, que és una vergonya. Exigim a Pedro Sánchez que insti la Fiscalia a retirar immediatament totes les acusacions contra els presos polítics i els exiliats. Si el govern espanyol es pensava que acostant els presos polítics ens aniríem cap a casa, és que no han entès que aquesta ferida profunda que han fet a una part tan important del poble de Catalunya no s'acabarà. No s'acabarà fins que demanin perdó. No s'acabarà fins que els presos polítics i els exiliats tornin a casa. No s'acabarà fins que puguem exercir tots els nostres drets. Per això, dissabte vinent, 14 de juliol a Barcelona, tornarem a sortir a fer una gran manifestació per dir al govern espanyol que no en tenim prou i que fins que no tornin a casa no ens aturarem.